Milers de segles de història, ibers, romans, musulmans i cristians deixaren la seva petjada en el territori de Benissa. Cultura, patrimoni, arquitectura i art per a descobrir pels carrers. Un passeig històric amb sabor medieval. La visita al centre històric de Benissa comença per la plaça del Portal, que rep el nom de l'antiga porta d'entrada al recinte emmurallat del segle XIV. També va ser coneguda com el Portal del Fossar, perquè el cementeri medieval es localitzava molt a prop. Els testimonis històrics ens situen davant la Creu de Terme, al centre de la plaça. Va ser col·locada el 1974 per a substituir la desapareguda primitiva creu. La seva funció era assenyalar els límits territorials de l'antiga vila. A la plaça es troba l'actual Ajuntament. Ocupa l'edifici de l'antic Hospital Municipal, construït al 1790 per a atendre els malalts i més necessitats de la població. L'hospital va mantindre la seva funció social durant molts anys i a partir de 1981, després d'una gran reforma, es va convertir en la casa consistorial. Un altre edifici important de la plaça és el de la Fundació Abargues. Dona cabuda actualment a una escola infantil i a altres servicis públics que són possibles gràcies a la donació de Sor Luisa Vives Abargues, una monja que a la seva mort, en 1937, va entregar les seues propietats per a fins benèfics.